Bon dia a tots i a totes. Hem apostat per donar a conèixer els nostres municipis mitjançant un programa de rutes guiades en el que participen també col·laboren tots els ajuntaments que ho han considerat interessant. La primera visita que enceta aquest programa és la d'avui, en el municipi d'Alzira. El nostre guia avui és Pedro, que és la persona que porta el museu i les visites d'ací d'Alzira. Quan acabe tenim una etapa incluïda. Benvinguts a la Ribera de Xúquer i espero que disfruten de la visita. Cada dissabte i cada diumenge recorrerem un municipi. Concretament seran 32 rutes durant 16 caps de setmana. Descobrirem la Ribera del Xúquer i la Vall d'Albaida. En cada visita hi haurà que pagar 3 euros, que t'inclou el que és la visita guiada, els monuments, i en la Vall d'Albaida la degustació gastronòmica i així en la Ribera tapa i refresc. L'edifici és adaptat perquè després de ser Real Montepío de Labradores de la vila d'Alzira passarà a ser una carboneria. Així tenim el canet que sostenia les bigues sustentants de la façana a una altura baixeta, igual que hem vist en la porta cegada del museu. Muy bonito, muy agradable, muy lindo. Aún aprende más cosas cada día. En Numa l'edifici té un encant especial, hem recorregut diverses sales, explicamos tota la història. Estem en el lloc d'on devíem haver al començar la visita. El nostre regidor ha vingut a donar-nos la benvinguda a lo que és la Casa de Toix, l'Ajuntament. Per a nosaltres, l'antic Palau dels Marquesos de Santiago i les famílies que acompanyaven el rei en Jaume en la Reconquesta i van instal·lant-se en els puestos més principals de la ciutat, ja veuen el carrer Major, entre la Casa del Rei, l'església que van edificar el rei Jaume, que la tenim així. Així el que tots entenem que hem de veure és l'edifici antic, l'església, però és que també el modern ens està donant pistes de l'ocupació d'una illa. Així veuen el que ja hem vist, és recurrent i anem a veure-ho en molts puestos, no cal que cada puesto ho repetim. Finestres cegades perquè han perdut la seva funció, alguna d'elles s'ha pogut adaptar ja fins a porta. Molt interessant. No havíem estat, bueno, així sempre hem estat de passo, però avui hem aprofundit prou, així coneixent un poc la història d'Alzira. És a dir, molt interessant la visita, valgú la pena. I tot el que està explicant, que Jaume vivia en Alzira i que va morir, i jo de moltes coses d'això de Jaume primer no sabia i avui m'he enterat. És molt bonic, està molt bé perquè se'n coneguen una part de la nostra província valenciana que no coneixíem. L'excursió d'avui és la primera que es fa de la mancomunitat de la Vall d'Albaida, la Ribera Alta i Ribera Baixa, i espera poder continuar-la fins al final.
m'ha paregut molt interessant, ha sigut molt profitosa, per almenys personalment, perquè jo soc del Sira, però realment sabia la història, però no d'una forma tan detallada i tan descriptiva conforme ens l'estan contant. Hem de mostrar la riquesa que nosaltres tenim per a que puguem pujar en el turisme, no sols del que pot vindre tant de la ciutat de València com des de la costa, sinó que nosaltres, el que visquem ací, que coneguem la nostra cultura, el nostre territori, perquè allò que no es coneix no se pot amar. Això és una herència que hem rebut i que hem de transmetre. És la nostra.